Per què us ha discutit? Per què us ha discutit? Aquí tens una altra de les teves obres mestres. O sigui que jo no n'he de saber res. Què has de saber, tu? Què vols saber? Tu fes el pessebre. És la meva perdició. Si t'ho he dit tota la vida, que faci el pessebre. Molt bé, doncs faré el pessebre. I la gent, Jesús, Jesús. Ara, si fas una desgràcia, a mi no em vingueu a buscar, Si fas una desgràcia, jo estaré fent el pessebre. Vaig escalfar la cola, que arribarem vosaltres i les vostres aigües condemnades, creixentoses, que són la perdició de la vostra pròpia família. Senyora Conxeta, jo la seva filla me l'estimo. Com si la meva filla no fos casada. És casada, ho vol entendre sí o no. Però vostè per què vol portar-nos complicacions? Doni gràcies a Déu que estic sola. El meu marit, com si no el tingués. Del meu fill val més no parlar-ne, és un nen. Perquè si tingués al costat un altre home, aquesta història ja s'hauria acabat.